Ei, Mycroft, quina hora és? Les 8:47. Ei, Mycroft, quina data és avui? Torstany, de Sant Beten, vent, d'avui en 0 segons dies. Ei, Mycroft, qui és el president de França? L'actual president de França és Emmanuel Macron des del 14 de maig de 2017. Ei, Mycroft, quina és la capital d'Itàlia? La capital d'Itàlia és Roma, al Laci, Itàlia. Ei, Mycroft, quina és la capital de Mèxic? La capital de Mèxic és Ciutat de Mèxic, Ciutat de Mèxic, Mèxic. Ei, Mycroft, qui és Quim Monzó? No estic segur de qui és. Ei, Mycroft, Viquipèdia, Quim Monzó. Estic cercant a la Viquipèdia sobre Quim Monzó. Joaquim Monzó i Gomes, conegut amb el nom de ploma Quim Monzó és un escriptor català, autor de novel·les, contes i articles d'opinió, aquests últims en català i en castellà. Ei, Mycroft, qui és el president de Catalunya? No sé qui és. Ni tu ni ningú. Ei, Mycroft, compta fins a 10. Ho sento, no ho he entès. Ei, Mycroft, compta fins a 5. La resposta és la llista 1, 2, 3, 4, 5. Ei, Mycroft, posa les notícies. Aquí tens les notícies d'aquesta hora de NPR News 9. Live from NPR News, I'm Shay Stevens. The Federal Trade Commission and a coalition of states are suing Facebook, alleging the company Ei, Mycroft, used its dominance. posa Catalunya Informació Notícies. Aquí tens les notícies d'aquesta hora de Catalunya Informació. Seguim a prop teu. Catalunya Informació. Mapamundi. Ei, Mycroft, Cròniques d'un món convuls. ei, Mycroft, posa les notícies. Aquí tens les notícies d'aquesta hora de NPR News 9. Live from NPR News, I'm Shay Stevens. The Federal Trade Commission and a coalition of states are suing Facebook, alleging the company abused its dominance in social media. NPR's Shannon Bond reports that the lawsuits focus on Facebook's acquisitions of Instagram and WhatsApp. The lawsuits accuse Facebook